més que encapçalent estupidesa del món. Quan passem algun tràngol, sovint a causa dels excessos de la nostra pròpia conducta, donem la culpa dels nostres desastres al sol, a la lluna, a les estrelles, com si fóssim malvats per necessitat, ximples per coacció celestial, poca vergonyes, lladres, traïdors per influx de les estrelles, borratxos, mentiders i adultes per una submissió forçada a la influència planetària. I com si tot allò en què som malvats ens vingués d'un impuls sobrenatural. Una admirable excusa de l'home, aquest gran fornicador, encolmar a una estrella la seva predisposició a la luxúria. Jo seria el que sóc, encara que la meva furtiva concepció segueix estat sota l'estrella més casta del firmament.